Hola, sóc el Pu. Suposo que ja sabeu qui sóc. Sóc el gat que comparteix pis amb l'Ester i l'Eloi. Ells dormen dos en un llit i jo tinc tot el sofà per mi. Ells mengen en una taula i jo tinc la casa plena de menjar. I no pago lloguer. Com veieu, hi surto guanyant. Tinc molt de pèl. És molt suau i bonic. Tinc el mínim de cua necessària per considerar-me un gat. Sempre tinc gana, però no estic gordito. Estic en el meu pes ideal. Bé, doncs, com us deia, visc amb l'Ester i l'Eloi. Els coneixeu els dos, oi? L'Eloi sempre està a l'ordinador. Jo acostumo a fer-li companyia quan treballa, perquè no se senti sol quan l'Ester no hi és. Primer no em deixava ni pujar al sofà. Ara ja dormo al llit a sobre d'ell. L'Ester és molt pesada i sempre m'abraça i em fa petons. Però em posa a menjar cada dia i em neteja el lavabo. Què més puc demanar? Jo, a canvi, em poso a sobre d'ella i la masso de tant en tant. Ella diu que li encanta. Humans, sou ben estranys. Fetes les presentacions, anem al tema important. Com ja sabeu, el dia 22 de juliol aquest parell es casaran. I com que encara queda molt de temps i tenen moltes ganes de veure-ho, han organitzat una calçotada amb els amics que vindran a la boda. Una calçoboda. Serà el dia 11 de març i es veu que han quedat entre les 11 i les 12 per començar la festa. Que on serà? Doncs a Torredembarra, a la Sínia, un terreny que té la família de l'Ester. Per saber com arribar-hi, només heu de posar les següents coordenades a Google Maps o al GPS que tingueu. 41.142.632, coma 1.389263. Vigileu amb els iPhones. L'aplicació Maps us portarà a Mallorca amb moto d'aigua. Per si de cas, us deixo per aquí el link del mapa a la descripció del vídeo. Si teniu algun problema per arribar, truqueu-los a ells. A mi deixeu-me estar, que em quedaré a casa menjant, dormint, rascant, cagant... Què mireu? Així que si voleu, podeu venir acompanyats dels vostres inseparables, obedients, una mica tontets i amb poc caràcter amics canins. Però la finca té una porta per on es poden escapar, així que porteu-los lligats o controleu-los. No sigui que decideixin anar a buscar aventures. Aneu-hi còmodes, menjareu amb les mans, fareu pudor fum, us embrutareu i fins i tot potser hi ha algun joc secret preparat. Només heu de portar una cosa. Si veniu de part de l'Eloi, heu de portar alguna cosa relacionada amb els mòbils. Si és amb Android, millor. I si veniu de part de l'Ester, heu de portar alguna cosa relacionada amb els animals. I si és relacionat amb els gats i amb lo meravellosos, fantàstics, guapíssims, intel·ligents que som, molt millor. Recordeu, calçoboda, dia 11 de març a les 11 a la Sínia.